I més notícies d'interès en aquesta actualitat setmanal de Canal Català La Selva. 13 entitats i més de 200 persones van signar dissabte a Lloret el manifest de novembre per reclamar a la Generalitat que estudiï una alternativa al traçat de la variant que preveu connectar l'autopista C32 amb la vila passant per Sant Pere del Bosc, l'Àngel i les Alegries. En un acte celebrat a la plaça de l'Església que va comptar amb la col·laboració del poeta Enric Casases i l'actor Joan Pau Romaní, les entitats van tractar de plegar la població per demanar el seu suport en aquesta reclamació. Bé, l'objectiu és doble. Per una part, és expressar el nostre rebuig amb un traçat d'una nova variant que passa per Sant Pere del Bosc, l'Àngel i les Alegries, tres paratges boscosos i que contenen un gran valor arquitectònic i botànic que cal preservar pel futur, fins i tot per poder gestionar turísticament en un futur. Però també hi ha un altre objectiu i és el de crear un debat social per demanar una alternativa en aquest traçat al qual ens oposem i és el que s'està treballant des de la Generalitat. Nosaltres creiem que una infraestructura viària tan important pel nostre poble ha de comptar amb l'opinió de tot el teixit social de Lloret i no es pot fer des de la Generalitat unilateralment, amb la qual cosa demanem que des d'aquí hi hagi un debat social i es transmeti a la Generalitat una alternativa per tal d'esborrar d'una vegada aquest traçat que passa ara mateix per Sant Pere del Bosc, l'Àngel i les Alegries i que és tan nociu per al nostre territori. Bé, nosaltres el que vam fer és això, quan va venir li vam exposar totes les reivindicacions i vam ensenyar el plafó informatiu, etc. I llavors vam quedar per celebrar una futura reunió entre totes les entitats signants i ell. Ens hem de reunir primerament totes les entitats signants perquè en un principi érem 7, ara ja som 13 i pròximament serem més. I llavors quedar una data, acordar una data per celebrar una reunió. Com ho rep l'alcalde, potser cal preguntar-li amb ell, però en principi és molt favorable que vingui i assisteixi en aquesta presentació que vam tenir dissabte i nosaltres sempre ho hem dit, que nosaltres volem que el nostre moviment sigui recollit per l'alcalde perquè és un moviment que arrenca de la base del teixit social de Lloret i és el que cal, que l'opinió del teixit social de Lloret la banderi al nostre Ajuntament, que és qui millor ha de conèixer el territori de Lloret de Mar i qui millor pot fer valer aquest valor paisatgístic i monumental que tenen aquests paratges a la Generalitat de Catalunya. És el primer interlocutor que hauria de tenir la Generalitat de Catalunya. Canviar el traçat. Amb aquest objectiu es va convocar dissabte a la plaça de l'Església de Lloret de Mar un acte per signar un manifest en contra del traçat de la nova variant que ha d'unir la C32 amb la vila salvatana. En total, 200 persones i 13 entitats van donar suport a la reclamació. L'alcalde de la població, Xavier Crespo, el regidor de Medi Ambient, Ignasi Riera, i el portaveu d'Esquerra Republicana, Eduard Coloma, van desplaçar-se fins a la zona però no van signar. No obstant això, les entitats es reuniran en breu amb el batlle per parlar sobre aquesta qüestió. Si en un primer moment d'aquesta infraestructura viària havia de prendre la forma d'una autopista, l'oposició al projecte i el seguit d'al·legacions presentades van aconseguir que la Generalitat en modifiqués el planejament, però sense alterar-ne el traçat. D'aquesta manera s'ha previst reduir la dimensió del túnel de Sant Pere del Bosc en 290 metres quan es pronosticava construir-lo de 450. També es preveu modificar el nus d'enllaç a l'Àngel i es redueix en el nombre de rotondes projectades a les Alegries. La jornada, que es va cloure amb un recital de poesia a càrrec de Casases i Joan Pau Romaní, a més d'altres assistents del públic que s'hi van sumar, va esdevenir també una invitació formal a l'Ajuntament perquè s'uneixi a la reivindicació de les diferents entitats amb l'objectiu d'aconseguir que la Generalitat busqui una alternativa al projecte viari. Els representants de les entitats van apuntar que si es materialitza aquesta infraestructura es provocarà un desastre urbanístic semblant al de Santa Clotilde, que va esborrar per sempre l'harmoniosa plana de fanals i van vincular la seva preocupació al llegat del territori a les generacions futures de la vila. Les diferents entitats que van signar el manifest de novembre van ser l'Associació Ciutadana Sos Lloret, el Xino-Xano, l'Associació de Veïns de les Alegries, el Centre Excursionista, el Club Ciclista, el Col·lectiu Sacaleta, la Plataforma per la Pau, el Club Bàsquet Lloret, el Grup de Mall Club UNESCO, la Fundació Jacint Verdaguer, l'Esplai Capicua, el Cineclub Adler i l'entitat Bilboquet.
Per la seva banda, l'equip de govern en nota de premsa als mitjans de comunicació informa que busca, d'una banda, millorar la qualitat de vida dels lloretencs i en aquest sentit també vol una infraestructura viària que millori la mobilitat interior del municipi. És a dir, que passi per fora del nucli i redueixi de trànsit, contaminació i soroll al centre de la població. Actualment, tot el trànsit que prové de Barcelona o Blanes i va direcció a urbanitzacions o a Tossa i a l'inrevés passa pel centre del municipi i això congestiona Lloret, sobretot en període estival. Per aquesta raó, diuen, cal una variant per fer front al creixement poblacional i turístic de tota la Costa Brava Sud i que sigui el màxim respectuosa possible amb el medi ambient. L'Ajuntament està a l'espera de veure el projecte de variant, que encara s'està redactant, i demana a la Generalitat de Catalunya que sigui el màxim de transparent possible amb la ciutadania, ja que es tracta d'un projecte d'especial importància pels lloretencs. El nou Pla d'Ordenació Urbanística Municipal al POUM, visible a través de la pàgina web del municipi, recull una reserva d'aquest traçat per fer la variant o ronda de Lloret de Mar. La variant, que no és una autopista, diuen, es dibuixa com una carretera segregada respectuosa amb l'entorn, que neix al terme municipal de Tordera. Només té un carril per banda amb petits trams per avançaments. Disposa d'una sortida que farà d'enllaç fins a Fanals, a la rotonda de Santa Clotilde. Després, prop de les Alegries, hi ha sortides per anar a Vidreres i al centre de Lloret, i el tram final arriba fins a Canyelles, on s'unirà amb l'actual carretera de Tossa. En diversos punts del trajecte s'hi construiran túnels per reduir l'impacte ambiental. Aquest és el traçat que recull el POUM, accessible a tothom i amb el qual la Generalitat estaria treballant en la redacció del projecte. L'alcalde Crespo explica que el POUM ja es va definir un projecte tenint en compte totes les al·legacions fetes a aquest traçat. Estem al costat de la preocupació que tenen totes aquestes entitats i associacions de Lloret, que en aquest sentit, en el moment més important de reflexió urbanística, que és la redacció del POUM, ja queda recollit i es pot veure des de la pàgina web de l'Ajuntament aquestes preocupacions. No volem autopista, que volem una carretera adaptada en el territori, en el paisatge. En aquest sentit, nosaltres, en el període de reflexió del nou POUM, vam escoltar a les entitats, a les associacions, i un cop debatut, recollit i veient les possibilitats reals de fer-se per una banda o per l'altra, es va definir el que nosaltres voldríem que es recollís en el projecte que està redactant, projecte executiu que està redactant la Direcció General de Carreteres del Departament de la Conselleria de Política Territorial. En aquest moment estem a l'espera de veure aquest projecte i que finalment satisfaci la majoria del teixit associatiu, empresarial i econòmic també del nostre municipi, sense que hi hagi aquella destrucció que provocava l'autopista arribant a Lloret.